marc normatiu estatal no incentiva la recerca i la innovació. Estic parlant de millorar aspectes de les deduccions fiscals, però sobretot estic parlant de l'impuls al mecenatge. La normativa estatal actual no genera pràcticament cap estímul al mecenatge. Demanem poder-nos acostar a allò que tenen vigent altres països de mentalitat similar a l'espanyola, com França, que permeten incentius fiscals del 65% a les persones físiques i jurídiques, cosa que aquí no es pot fer.